Home, però què fas? Tot el dia baixant així pel TikTok? Espera una mica, Tito, que és Nadal, home. I mira què t'ensenyo. Doncs ni més ni menys que els calendaris d'Advent. Efectivament, 1 de desembre, primer dia, oficialment és Nadal i toca obrir el calendari d'Advent, clar que sí, home. I per si et preguntes què és o ni tan sols sabies que existien, sí, efectivament existeixen calendaris d'Advent de Lego. Aquí tenim el de Lego City, com podem veure hi ha diferents portetes i aquí darrere us faré una petita demostració. Utilitzem el ganivet de la sort, tallem aquí, tallem allà, això s'obre i en aquí tenim la base on apoyar les diferents figures i minifigures que vagin sortint aquí dins. I després de molt de temps m'he pogut fer amb uns d'aquests calendaris i estic molt hypejat per obrir-los cada dia, tornar a ser un nen i tornar a obrir el calendari d'Advent. Així que si vols i tens curiositat de saber què hi ha, segueix-me, que cada dia aniré penjant què va sortint de les portetes.